bueno, sobretot quan arriba l'hora dels exàmens i això, pues, has de deixar un poc la música més a part i quan pots ja tornar-te enganxat, perquè no pots fer-ho tota la vida. No, pues te he compaginat un poc el temps de la música per atendre els estudis i organitzar-se.